El mètode de l'autocàs. Seguim parlant de la cultura de les organitzacions. I per què ho fem? Doncs perquè és una dimensió molt oculta que té un gran efecte en dos paràmetres. Un, la nostra efectivitat. I dos, el nostre benestar. Vam veure que faríem servir una espècie de mapa per ubicar-nos a nosaltres, per ubicar els lideratges, per ubicar l'organització en general, per ubicar els equips, sí? I que veuríem l'alineament entre una cosa i l'altra. Vam veure que això era un model simplificat d'un model complex i que era com una escala en la que anaven evolucionant les organitzacions. Vam veure la base, les vermelles, i avui entrem amb el següent escalafó, que són les organitzacions àmbar. Quina visió del món tenen aquestes organitzacions? Aquí hi ha un ordre natural, una estructura de les coses en la qual tothom sap quina és la seva posició i l'ocupa de manera natural. El temps és previsible, és endreçat i és controlable. I el que estructura és la tradició, la jerarquia i la disciplina. Per tant, qui mana? Qui mana d'entrada és qui està a dalt de tot de l'escalafó. I qui està a dalt de tot generalment és qui té el coneixement expert. I aquest coneixement expert el que valora és el detall, la pulcritud, l'exactitud. Aleshores, quina és l'aportació que han fet aquestes organitzacions? L'aportació són els processos escalables i replicables, la visió a llarg termini. L'organització paradigma és l'exèrcit. Ara bé, més enllà de l'exèrcit, us venen al cap exemples d'organitzacions, d'equips, de lideratges que encaixin amb aquesta idea de primar el procés, estar en el detall, planificar,